faig jo directament aquí de sirena de policia. Què tal? Benvinguts, benvingudes. Estem en directe. Són les 11 i 8 minuts del bonic dia 5 de desembre de 2022. Ja és Nadal. Ja podem dir que és Nadal. Ja, per lo que queda, ja és Nadal. Què tal? Com esteu? Benvinguts a Josep, a Sergi, Neus, Maria, Fatal, Rudegel, Miss Black, Legiosa, Magic Hans, Cesolis, tota la penya, les perdenyes, esteu aquí. Veig que hi ha gent nova. La Maria Fatal, la Rudegel són nous, benvinguts. L'An Libi, també tenim l'Aitor, la Patata. Tots som molt benvinguts avui per comentar l'últim capítol, meco, d'aquesta temporada de Crims, temporada 4 capítols, dos capítols dobles. Hem acabat amb un capítol doble dedicat al cas de Feba Mar, Terres a l'Ebre. Quin lloc tan bonic, Terres a l'Ebre. Quin lloc que venen ganes d'anar-hi a viure immediatament, fer les maletes ara mateix, aprofitar el pont i anar a fer una escapada, anar allà a Terres a l'Ebre, menjar-te una bona paella mentre veus una deliciosa Coca-Cola Light, a que us han entrat ganes. I mentre contractes un servei a Telefònica, a Movistar. A que sí? Avui ha sigut una mica tot anuncis, no? T'estaven entrant inputs per totes bandes. Però bueno, espero que estigueu molt i molt bé, que hagueu gaudit amb el capítol. I ara el que farem serà parlar-ne una estona. D'on passa el meu company, que està aquí ja preparat? Soc jo, aquesta temporada ha començat fluixeta. A mi aquest capítol doble m'ha agradat bastant, he de dir. Segons el meu modest punt de vista. Li preguntarem a en Xavi, que és l'home que té una mica de senderi, a veure què tal, què n'opina. Hola, Xavi, què tal? Hola, molt bones, què tal? Què és aquesta pedaço de subscripció? Ara ho volia explicar. Però primer, benvingut, Xavi. Hola, què tal? Molt bones. T'ha agradat aquesta temporada o no? M'ha agradat aquest segon capítol. Aquest segon, però aquests segons dos capítols, diguem. Va. El primer també està bé, però bueno, temporada curta, massa curta, potser. Sí, hi ha gent que es queixa, però clar, també hem de pensar que compartim els dilluns nit amb el Foraster, que això ho complica tot, que també enganxem pel mig. A veure, és cert, els dilluns nit a TV3 és o el Foraster o Crims. I després ja arriba Nadal. Què faràs, Crims, per Nadal? És molt tètric. Han de fer especials del Com si fos ahir o merdes aquestes que fan, no? Tinc segur que als Estats Units sí que fan un especial de crímenes navideños. Allà en fan especials cada mes. Perquè cada mes tenen festivitat. No? Sí, exacte. No, el que jo he dit Miss Black sempre és que haurien de fer un crossover entre el Foraster i Crims. Jo crec que seria ideal. L'audiència de TV3 es dispararia. I ja s'hi poden fotre pel mig joc de cartes, que se'n van a dinar tots una paella, per exemple. Jo crec que ho peten. Els capítols com Can Amat o El crim de la Guàrdia Urbana no s'estan fent últimament. Clar, a veure, no pot ser que cada temporada tinguem un pedazo capítol d'aquests que rebenten. Que m'heu d'explicar això de Can Amat, perquè repeteixo, Can Amat d'Enigmes Pendents és el programa més vist amb molta diferència. Em sembla que ja està a les 13.000 visites o una cosa així. Que és un cas que considero que està molt bé, però aquest fenomen dins aquí Enigmes Pendents amb Can Amat no me l'explico. No sé, Xavi, si tens alguna teoria al respecte. No tinc cap teoria. Val. No. No recordo haver vist el capítol de Can Amat. Em sembla que sí que l'havien vist, però no recordo què va, ara mateix. Sí, aquell d'una casa on viuen els germans i la parella de germans maten el germà i la xicota per quedar-se a la casa. Sí, no sé. Bé. Sí, ja han atrapat els a la maleta de Barcelona. Es veu que són dos paios. I ganes de que expliquin una mica més
de com va tot plegat, sí, el que els fica a la nevera, que tenia els DVDs de Dexter, com a curiositat, sembla interessant, però no crec que es disparessin les visites al nostre vídeo a Can Amat per això. Potser vam fer alguna broma que no recordem i s'ha convertit en una cosa culta, Pot mai ser. se sap. Jo no penso fer més bromes de coses. Perquè Sí? la gent no té sentit de l'humor. Ja, bueno. Per tant, us perdreu el meu humor àcid. Abans de començar, us recordo, si us plau, marqueu el cor que hi ha aquí sota si no ho heu fet encara, que així ens comenceu a seguir. Sempre que hi hagi un directe us avisaran i també us permet escriure aquí al xat i dir la vostra. I per altra banda, marqueu l'estrelleta que hi ha a l'altra banda, que si la marqueu, doncs us podeu subscriure al canal i podeu fer com la patata, que si tens Amazon Prime et subscrius completament gratis. Què et permet això? Doncs, un, no tens anuncis, o sigui que ho veus tot. Dos, per aquí pregunten què ha passat, Xavi. On? Dos, que dius que no faràs més bromes. Dos, teniu emoticones, que les podeu marcar ja aquí al chat. Les cares d'en Xavi, meva, d'en Paco Fiestas, ho podeu fer ara mateix. I tres, fer watch parties de pagament amb nosaltres. Quasi que no vols fer més bromes i pregunten per què. Ah, no, perquè o sigui, aquí s'entén que aquí la gent que entra té sentit de l'humor, hi ha gent que superen cachondeo, no? Un dia dius que Vinaròs és el Far West de Catalunya, aquestes coses, però jo crec que hi ha gent que és retrasada i això no supera amb bon humor. I després també hi ha missatges dient, hijo puta, como vengas por aquí, te vamos a meter una paliza. I dius, vale, xaval, relaxa't. A veure. 1. El programa seriós és Crims. Sí. Enigmes pendents... Els que cobren són els de Els que Crims. cobren és allà. Enigmes pendents és un grup de gent que li agrada el programa, li sembla interessant i en fa tertúlia. Com la podríem fer jo i en Xavi esmorzant en persona, cosa que no fem mai, però ho podríem fer, doncs, lo mateix, el que passa és que ho fem obert perquè tots vosaltres ho pugueu comentar. Això què comporta? 1. Ens equivocarem en dades, ens embarbussarem, farem bromes que a algú no li agradarà i tot això. Si tens algun problema, jo et recomano que no ens miris. Tal No qual, t'agrada el nostre és sentit de fàcil. l'humor? No, no ens miris. Però bueno, però Que... aquesta gent és de, després va al foraster al seu poble, els hi diu que són tots germans i per tant tots són marmats mentals i diuen, oh, que graciós, aquest noi. Bueno, És va. aquest tipus de gent. Hi ha d'haver-hi gent per tot. No són benvinguts aquí, però ja està. Tal qual. I abans d'entrar a parlar del cas, avui s'ha fet públic una cosa Ui. que bé em sembla interessant. Aquest diumenge, el nostre estimat Paco Fiestas visitarà Barcelona per anar a l'exposició de Crims. Això jo ja ho sabia de feia temps. El que no hem dit és que aquest diumenge a les 11 hi haurà en Paco a la porta del Palau Robert i si tot va bé, jo com a mínim també estaré allà amb ell i tant en Paco com jo farem la visita per l'Expo del Palau Robert dedicada a Crims. Ho fem públic perquè si hi ha algun seguidor de Paco Fiestas o d'Enigmes Pendents o de Crims i ens ha vist alguna vegada i li fa gràcia, doncs us podeu passar perquè estarem allà. Recordem que l'Expo, si no recordo malament, és gratuïta i estarem amb Paco Fiestas, servidor, allà fent la volta al Palau Robert, fent l'Expo de Crims, no? Que és una cosa que ja havíem parlat de fer-ho tots junts, que ens fa gràcia, i que si es vol apuntar més gent, que vingui. També hem de dir una cosa, com que és entrada gratuïta i pot entrar tothom qui vol, a mi m'han dit que hi ha bastantes cues i que hi ha dies que costa d'entrar. Podríem ser uns flipats si trucar al Palau Robert i dir, escolta, que en Jacint Casademont i en Paco, Fiestas, vindrem a Palau Robert. Ens podeu reservar unes entrades o alguna cosa? Però és ser massa flipats i nosaltres no som... Mira, Paco Fiestas, benvingut, ho estem explicant ara, però allà hi serem.
En cas que estigui petadíssim i no puguem entrar, doncs dues pedres i el que farem serà anar a fer una cervesa per allà al voltant i fer-la petar una estona. Però la idea és visitar l'Expo de Crims. O sigui que veniu tots els que vulgueu i ens trobarem a Barcelona a les 11 del matí del diumenge davant de Palau Robert. Parla amb l'Anna Ponsí. Tant l'Anna Ponsí com en Carles Porta, tot i que són comissaris de l'Expo, no tenen potestat per reservar entrades ni res de tot això. Pel que sé. Però bueno, això, que si voleu venir, benvinguts sereu i ens trobareu a mi i en Paco. I en Xavi es veu que té que anar a un lloc més important, o sigui que no sé si podrà venir. No, crec que pugui, m'hi vaig obligat, però... També pots donar el nom del programa finalista als Premis iVox? Sí. Doncs, sí, A mi m'he fosc, eh? efectivament. Si no queda clar. Tenim moltes notícies bones. Resulta que iVox aquesta setmana ha celebrat uns premis dedicats als programes més destacats que s'allotgen allà. I dins de la modalitat de True Crime, entre els finalistes, hi ha hagut un programa que coneixeu tots, que és La nit més fosca. No ha sortit vencedora, No. La nit més fosca, però sí que ha quedat palès que és un dels millors Top programes, tal com ha 6. dit Arnau Tordera aquest mateix vespre Puto a amo. través del seu Twitter. Arnau Tordera primer, de Catalunya. Ha reconegut que La nit més fosca és un dels podcasts més importants que hi ha de True Crime. Què tal, Xavi? Com ha sentat aquesta notícia? Com va dir Fernando Alonso, el segundo es el primero de los perdedores. Però tampoc has quedat ni segon ni tercer. Pues imagina't. O sea, el quinto es al cuarto de los perdedores. Imagina't, que era pitjor. No, bé, bé, guai, guai, eh? Perquè pensa que jo crec que hem estat l'únic podcast en català que ha estat nominat als Premis Ivox. Sí. Però tinc una pregunta. Esteu nominats pel programa regular o per l'Excels programa que feu a l'estiu? Programa regular. Perquè jo crec que el programa a l'estiu, Pànic a la ciutat, dins de la nit més fosca, crec que és un referent. És un referent a l'estiu. Hi ha el programa aquell de repeticions de la segona hora, allò, no, com es deia allò, la competència, i després hi ha la nit més fosca especial a l'estiu, que és Pànic a la ciutat. Aquest estiu tornarem, no? I Aquest és més, estiu em sembla que estarem ja tots en mitjans bastant més grans, però bueno. jo ja tinc temàtica per aquest estiu. Val. Mira el que te dic. Més cosetes, com que ens agrada trobar-nos amb vosaltres, us comento que aquest dissabte estaré a Girona dins del festival A Cucullona't a les 10 del matí a la sala La Mercè, com a ponent d'una xerrada que es fa sobre comunicadors de cinema fantàstic i de terror. Estaré allà amb els amics de Contrapicats, amb Director Frustrat, Bojos pel Cinema, Ensinistrat i de més. Us esperem, tots els que sigueu de Girona o que vulgueu pujar a Girona, allà estarem, acte gratuït, a la Mercè, a les 10 del matí, de 10 a 11, la xerrada aquesta. Com veieu, som pobres, Xavi, som pobres, però estem nominats a coses. Ens conviden a llocs, Però són pobres. però som pobres. Si anem a llocs en tren. Almenys ens paguen el tren, Bueno, ens paguen l'esmorzar. sí. Depèn del lloc on hem anat, fins i tot ens han pagat algun euro. Sí. Això és com deien que els periodistes s'alimentaven dels canapés abans. Nosaltres som iguals. Bon, sí, tal qual. I diria que ja està, que ja ens hem fet autobombo. Total, diumenge a les 11 a Palau Robert, amb en Paco Fiestas, allà estarem per visitar l'Expo de Crims. Dissabte a les 10 del matí a la Mercè de Girona, amb la ponència aquesta sobre comunicar cinema terror i fantàstic. I escolteu La nit més fosca, que és un dels programes més destacats dins de iVox. Sí que ja sabeu. Allà estarem, doneu-nos suport, que estem molt contents de l'estima que ens esteu enviant contínuament en comentaris, likes, i descobriu a la gent que no ens coneixi, digueu-lis això, que existeix
l'anime més fosc, el millor podcast actual, i ara existeixen enigmes pendents que el podeu trobar o en directe, com ara mateix, o a YouTube. Dit això, Xavi, encarem aquest últim capítol d'aquesta nova temporada de Crims, segona part de Feba Mar. Sí. Em sembla que ho tinc escrit, però... La feria del vehículo de exposición... L'anunci... És dur. Jo demà curro, jo també. Escolteu, ja a les 12 acabarem. Jo no. No ens allargarem més. Bueno, jo sí, jo treballo cada dia, però demà treballo des de casa. Jo demà he d'anar a Olot, a la fi de Nadal. Sigui com sigui, Xavi, explica'ns, situem-nos. Hem de fer resum del programa passat? No, ja sabem de què va. No, estem, això, any 2000-2008, Alcanar, Montsià, al sud del Principat, tocar amb la frontera amb el País Valencià, els Mossos, bueno, són Mossos que estan fent una paella, els diuen, deixeu la paella, heu d'anar cap a una empresa que es diu Febre Mar, que a la casa del costat, que és propietari dels amos d'aquest concessionari de cotxes, ha hagut un doble homicidi. I allà troben, doncs, en aquesta casa, el Felipe Barrios i la seva companya, que l'han, bueno, assassinat, la casa molt, així, molt desordenada, sembla que hagin buscat alguna cosa. I un cotxe desaparegut. Un cotxe desaparegut i una llauna de Coca-Cola Light al lloc aparegut. Del crim. Aparegut, al lloc del crim. Bàsicament, el que veu, el que troben tant la policia com els Mossos, com s'investiga la policia, vull dir la Policia Nacional, com els Mossos, investiguen aquest tal Felipe Barrio i veuen que és un senyor, bàsicament, que, bueno, que tenia un negoci de cotxes de segona mà, un senyor que l'arrejava molt de tenir molts diners, però que en realitat era una persona que tenia una economia, diguem, normal, però que també tenia una mica de negocis una miqueta tèrbols, que s'havia dedicat alguna vegada al tema dels cotxes robats, però també al tema de tràfic de blanques i de prostitució. És a dir, portar noies de manera il·legal d'altres països a l'estat espanyol per obligar-les a dur a terme la prostitució en diferents locals. Clar, llavors aquí diuen, hòstia, potser el mòbil és una venjança dintre d'aquest món així fos, no?, que és el món de la nit, la prostitució, els cotxes robats, etc. També descobreixen una cosa que no ve al cas, però em va cridar molt l'atenció, és que aquest senyor no tenia carnet de conduir, tot i que venia cotxes, i això no és important, perquè pots vendre cotxes sense tenir carnet de conduir, però sí, aquest senyor es veu que se'n va anar amb un cotxe des de casa seva fins un país de l'est a buscar una noia i va tornar sense carnet. O sigui, dient que va travessar per 7 o 8 països per Europa i no tenia carnet de conduir. Cosa que dius... Si no tens carnet, no poden treure punts. Això també és veritat. Si et multen, doncs tampoc sabem. No. Va. Sí. També aquest home havia estat detingut unes quantes vegades, anys anteriors, per una sèrie de petits atracaments i petits crims que havia fet, però bueno, diguem que ara s'havia rehabilitat i que s'havia anat a viure allà al sud de... al sud de Catalunya. Molt i bueno, dic, no. El bonic sud de Catalunya. Ah, tu si tu digues el que vulguis. Que vindrà un senyor i t'insultarà. Que m'amenacin a mi. Un senyor i t'insultarà. Doncs, allà, bueno, diguem que allà, on ell, el que deia, feia veure que tenia, diguem, una situació econòmica bastant bona i que anava als bars, doncs, presumint de bitllets grossos i, bueno, ensenyant, fes veure que tingués molts diners. I, clar, això, diguem, que li va portar... acabaria portant una sèrie de problemes. Una sèrie de problemes que també tindria anys abans amb la seva exdona. Perquè hem de recordar que el capítol anterior acaba quan es descobreix que l'exdona d'aquest tal Felipe havia contractat, 10 anys enrere, a dos sicaris perquè l'assassinessin. I aquí és on acaba el capítol. Per tant, diguem que comencem el segon capítol amb una principal sospitosa, no? Una senyora que tenia la intenció de matar a la seva exparella, al seu exmarit, i que demana, bueno, al seu marit actual en aquell moment, i demana a la seva exparella, o sigui, a la parella anterior del Felipe, que l'ajudi a buscar uns sicaris per matar-lo. Tot molt estrany. Perquè s'ha de dir que aquesta exparella treballava com a una empresa de seguretat i diu, tu, com que treballes aquí en empresa de seguretat, segurament coneixes algú que foti pallisses o mati gent. Que és cert, o sigui, bueno, tothom qui conegui sí. Gent que treballa en seguretat sap que aquesta gent coneix gent. Sí? Bueno, sí. Sí. He vist, sembla aquell, el tonto aquell de... Quin d'ells? Aquell senyor que trencava parets amb una porra que treballava a la Renfe. Sí. Jefe d'equipo! El jefe d'equipo aquest té canal de TikTok.
Sí, i es I ho relaciona peta amb fora, es el... veu. Amb qui? El boig aquell que fa... Ah, amb el Dandy de Barcelona, aquell. Sí. També És he que... descobert... És que, Digues, bueno, què digues. vols? També voto en el mateix partit. Vota He aquesta descobert també gent. que el senyor aquell del bocadillo, el Ken Pape, doncs hi Sí. ha la versió catalana. Sí, Uf, ara s'ha fet èpic. viral aquest, que és... O és la versió catalana. Hem de crear coses, no hem de ser la versió Bueno, però és que això és catalana de una res. còpia marrana de l'altre senyor. Bueno, però... Però m'agrada més perquè l'altre senyor cura molt la seva imatge. Aquest no, aquest té la pantalla tacada d'oli. Bueno, al principi l'altre, el castellà aquest, no tampoc cuidava tant, Ah. eh? Doncs aquest, o sigui, la pantalla la té tacada. Es nota que saps allò quan tens, fiques Curiós. el dit a la càmera i queda greixós? Doncs és això. Diu, vinga, ara farem un pa amb tomata. M'encanta aquest senyor. Vull que escriviu al chat quin és el vostre tipus d'entrepà preferit, si us plau. Cap de llom. El que menja aquell senyor tot el dia. Cap de llom adobat, eh? I ara el vi, està fresquet. El meu és bacon i formatge, i si pot ser en ceba caramel·litzada, fantàstic. Això perquè tu anaves molt a barraques, no? No, no parlem del meu passat, que acabarà com crims. Sí. Bé, doncs, bueno, el que dèiem, eh? Això 10 anys abans, una senyora, la parella en aquella època del Felipe li va encarregar la seva exparella que busqués uns sicaris per assassinar-lo. Aquest senyor va dir, però què m'estàs contant, saps? I, en vez d'anar a buscar uns sicaris, el que va fer va ser anar a buscar un policia i va dir, escolta, que m'han proposat això. Els policies li diuen que intenti gravar la conversa amb aquesta senyora per tenir constància de que això és cert Algú ha i... dit entrepà amb ceba negra. T'emportes dues entrades gratis pel proper festival Sí, Ceba Negra. si es fa, que ja ho veurem. Tot apunta que sí, eh? Però mai Tot se apunta sap. que sí, menys l'actualitat. Exacte. Sí, l'actualitat de vegades ens fa anar a fer passos enrere perquè, clar, a Figuera passen coses que no fan que el festival pugui I desem... no és un acte promocional de màrqueting nostre. No. Vull desmentir-ho perquè hi ha gent que es pensa que ho hem muntat. No. No hi tenim res a veure. No, no, o sigui, jo què sé, a Lloret també hi ha delinqüència, es fa festivals de Crònica Negra. Sí. No, no té res a veure. O sigui, no promocionem la delinqüència, sinó... La investigació contra la Exacte, nosaltres delinqüència. anem amb els bons, diguem. Home, Que és la no, que... policia. No, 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 no diguis No? això, que No? Ah. perdem audiència si Ah, anem amb la bueno. poli. Bueno, Anem però amb la sí. Tura Soler i amb en Exacte. Verdalet. Sí. Periodistes i metges. Tal qual. Vale. Vale. Volia anar també amb els gossos policia, però no ens han deixat. Bueno, no ens han deixat, no. Hi ha Bueno. certa empresa que no ens vol Clar, patrocinar és perquè... millor patrocinar l'equip aquell que sempre perd. Exacte. Avui Doncs estem deixant a flasques. Qui bé. s'entén a tot, que vagi marcant les referències. Tal qual. Potser això no és el que patrocini mai més, però bueno. Bueno, ja estem Bueno, acostumats. sí, total, tampoc passa res. Doncs bueno, bé, aquest senyor grava a la seva exparella, ella dient que volia això, que volia eliminar a la seva parella actual, el Felipe, perquè era un home que li donava molt mala vida, que portava també molt mala vida i que la maltracta. Per tant, la policia diu, bueno, doncs fem una cosa. Nosaltres ens farem passar per sicaris, són dos agents de policia passant passar per sicaris, i li diu a l'exparella d'aquesta noia, que es deia Ana Maria, i el noi es deia Manuel Salmerón, diu, tu, cita't amb ella, digues que has quedat amb dos suposats sicaris, llavors vindran dos policies que es disfressaran així de malotes, ho gravarem, i depèn del que digui la senyora, la podrem detenir o no. I sí, passa això, se'n van al port de, no recordo quina població, però queden així en un moll, un lloc així una miqueta apartat, i la dona, diguem que deixa clar en aquells dos presumptes sicaris que el que vol exactament és matar a la seva parella. La policia diu, bueno, ara, vale que ens diguis això, però el que has de fer és portar-nos així informació. La dona els dona fotografies perquè aquests dos suposats sicaris poguessin identificar a la seva parella i també els avança diners perquè cometin el crim. Què fa Clar, la policia amb els diners? És la gran pregunta. no, els han de depositar allà en seu judicial i llavors queden requisats i no sé, no, no Com sé. els quilos aquells de coca que han desaparegut per les rates. Sí. Sí, bueno, no sé. Això diu la notícia, que les Sí. rates es mengen la cocaïna. Bueno, hi ha una pel·lícula, Oso Cocaine vicioso. Bear, clar, bueno. L'hem de veure, eh? Hòstia, jo això Espero que no... ens invitin la distribuïdora. Espero dues entrades perquè és un cas que volem investigar. Sí, En jo entre Xavi això i la Matt Heidi, aquella assassina, Heidi. puf,
ja tinc les dues pel·lícules de l'any. Ja tenim sessió doble pel Ceba Negra. Pua, a mi m'encanten aquestes pel·lis. Doncs bé, però clar, el policia diu, vale, tenim la fotografia, aquest senyor ens ha dit que el vol matar, ens ha donat diners, però a veure, senyora, li diuen, senyora, a veure, ¿usted qué quiere, susto o alguna o cosa muerte. Més? Exacte, i el senyor diu, no, no, jo que vull és eliminar-lo. I un cop diu això, la policia s'identifiquen com a tals, detenen a la senyora, li diuen, senyora, pues usted se va a la cárcel. Però, contra pronòstic, el Felipe, que en aquell moment estava de viatge, quan arriba de viatge, què fa? Se separa d'aquesta senyora? No, li paga la fiança i segueixen tots dos vivint en parella. Perquè diuen que tot és un muntatge, que és un muntatge, en realitat, de la seva exparella, d'aquest tal Manuel Salmerón, per intentar quedar-se els fills que la senyora, que l'Anna Maria i ell tenen en comú, i el que vol fer, bàsicament, és un muntatge i per una trampa. I això ho defensen tant ella com el Felipe, que és el suposat persona que el volen assassinar. Igualment van a judici, el jutge no es va creure res i condemnen aquesta senyora a 5 anys de presó i posteriorment diguem que la parella sí que se separa, però tampoc se separa de manera així molt enfadada, eh? O sigui, se separen i prou. Vale, tornem a l'any 2008 perquè, clar, aquí ja tenim la màxima sospitosa d'aquest crim, perquè és una senyora que anteriorment ja havia intentat, en teoria, segons la va dir el jutge, assassinar en el Felipe. I diuen, a veure, senyora, vostè què? Què va fer? No? O sigui, que va intentar matar el seu home. I aquesta senyora, no, explica que això, que en la seva època, 10 anys enrere, sí que havia intentat matar el seu home, bàsicament perquè portava una vida molt dolenta, es dedicava a la prostitució. Però contractar un advocat és tan complicat i separar-te. Clar, no ho sé. Potser és més barat que contractar un sicari. Bueno, sí, veient els preus, les tarifes dels advocats. Ah. Bueno, jo crec, no ho sé. A mi més fos que en tenim un. Podeu trucar-lo. Un dia l'hem d'entrevistar. L'hem de portar, que ens expliqui. Ui. En Trini. Ah, sí. Acabareu ràpid, eh? Que potser acabarem ràpid. Un tio que parla poc, diguem. Bueno, però té carisma. Ah, això sí. Això sí. Home, quan va venir el Ceba Negra, s'ho va menjar amb Manu els tres, eh? S'ha de dir. Clar, sí, sí. Hi ha molt de carisma, aquell programa. Sí. Sí. Aquest any no sé si voldria la seva negra, perquè s'està quedant petit, això. És que, clar, quin festival hi ha més gran de true crime a Catalunya o a Espanya? No sé. Cap! Ningú. Fitxaos, contratados. Contracto mi mateix. Doncs bé, la policia parla amb aquesta senyora, li diuen, a veure, senyora, vostè fa 10 anys va intentar matar aquest home. Va dir, sí, però és un home que es dedicava a la prostitució, portava dones, noies de manera il·legal, les deixava a casa, per tant... Jo vaig intentar carregar-me'l, però és que ara no ho faré perquè jo tinc cap relació amb ella. Els Mossos investiguen aquesta noia i veuen que, òbviament, ni d'una manera, ni de forma activa ni de forma passiva, aquesta noia ha tingut a veure amb el crim del Felipe i, per tant, diguem, l'ham que ens tiren en acabar el primer programa, quan arriba el segon, doncs... Ja, això crim ja no ens cola, eh? Ja sabem que no anem per aquí. Els Mossos es tornen a fixar amb el telèfon d'aquell, si us en recordeu, del tal Rubén Brasil, que era en teoria un senyor que es deia Rubén i que era de Brasil, oi que sí? Que era un telèfon sí. Que havia estat molt actiu durant abans del crim, diguem, però que després del crim va haver deixat de donar senyal. Però, de cop i volta, torna a donar senyal i aquest telèfon truca a algú. Els Mossos, recordem que tenia el telèfon punxat, punxen la trucada i veuen que aquest telèfon no es parla en portuguès, sinó que es parla en romanès. Així, doncs, aquí tots els lisos que tenen és Rubén Brasil, doncs clar, és un tio de Brasil, doncs no. En aquest cas, Rubén Brasil no és un tio brasileny, és un romanès. Per tant, hi ha algú que no quadra. ¿Vale? Pot ser, i que és el més evident, és que aquesta targeta ja no estigui en mans del tal Rubén Brasil, sinó que estigui en mans d'un senyor romanès. Perquè, si recordeu, això era una targeta de prepagament, i abans les targetes de prepagament no s'havien de registrar. Ara sí, ara quan tu comes una targeta de prepagament has de donar les dades, el DNI i tal. Abans no, abans donaves a un, fins i tot a un súper, podies comprar, no sé si recordeu, aquells bolis Bic, aquests mòbils Bic, eren mòbils de la marca Bic dels bolis, amb targeta de prepagament i la compraves i no calia ni que registressis el teu telèfon. Per tant, el teu DNI ni havies de donar res, sinó podies donar el telèfon a qui donés la gana després. Doncs bé, els Mossos contacten amb un intèrpret de romanès i a la conversa veuen que hi ha dues persones, un que es diu Florin i un que es diu Andrei. Florin és el propietari del telèfon. I Florin diu, és nom de Hobbit, i a mi que no... Ai, però sí, ara que ho dius. Florin, Pippin, Merrin...
Sí, ara que ho dius. Sí, sí. Sí. Ho he dit i m'han criticat. No, és que no hi ha cap flooring que sigui No, hobby. clar, no. Bueno, també pot ser No. un Delfo, eh? Sí. No, perquè seria Delfo Florin. El o Florin. le florin. El Florin. Bueno. Va, sí, com sigui, el telèfon és petat d'un senyor que es diu Florin, que li ofereix a un tal Andrei un Mercedes S400 robat. Per tant, el cotxe que tenia el Felipe. ¿Vale? L'Andrei li diu que, bàsicament, li diu, a veure, tio, no et fiquis amb lius, això d'en cotxes robats. El millor que pots fer si tens un cotxe robat no és vendre'l, sinó vendre'l per peces. Per tant, porta'l a un desguàs, que allà el desmuntin i que et donin diners. No? Clar, la policia, recordeu que tenia el telèfon punxat i, per tant, tot això ho va escoltant. I què es fan? Doncs van als desguassos que hi ha al voltant de Vinaròs a veure si troben algun Mercedes amb aquestes característiques, un S400 d'alta gamma, per allà desballestat, però tampoc troben res. S'ha dit que aquí ve on ve la part, diguem, curiosa de la cosa, si tens més de 35 anys, no? Que en aquella zona, diguem, que hi ha força negocis, no?, delictius. Gent que es dedica al tràfic de drogues, gent que es dedica a la prostitució, hi ha bastants locals així del terne, per dir d'alguna manera, de carretera, i eren negocis en el qual el Felipe, diguem, que es dedicava una mica, abans molt, i després, Puc doncs... explicar una anècdota al Sí, meu i tant. pare? Va. Sí. Un dia el meu pare anava pel carrer, per Figueres, i el pare un cotxe de francesos. I li pregunten per si sap on hi ha una casa de nenes. I el meu pare, amb tota la seva bona fe, diu, hòstia, sí, aquí al costat hi ha una guarderia. Suposo que deu ser això, els patufets. I aquells, no, no, una casa de nenes. I el meu pare, sí, deu ser aquí, és l'única que hi ha per aquesta zona, la guarderia. Efectivament es referien a un lloc de prostitució. Però el meu pare, amb la seva innocència, va dir, no, és una casa de nenes, deu ser Sí, un clar, la guarderia, llar sí. d'infants. Ja està, fins aquí la Sí. meva aportació als locals del Terne, com bé has dit. Doncs bé, bàsicament, zona, com és la zona també de l'Alt Empordà, diguem, no? Que diguem que per la zona alta, a l'Alt Empordà, diguem que hi ha zones de... que hi ha locals d'aquests de llums de neons. Cases de nenes. Sí, doncs en el sud del país, diguem que també trobem el mateix tipus de negoci, diguem, negoci per altra cosa, il·legal, no? Que la policia en aquestes zones té informadors infiltrats, no? Que, bueno, policies que van de putes, vamos. Sí, bueno, o tios que no són policies, però que, bueno, tenen bona relació amb la policia, sigui per una cosa o per l'altra. Li demanen, no, aquests informadors que s'infiltrin al món d'això, dels cotxes robats i de les cases de llums, diguem. Això ho fa la Policia Nacional. Mentre tant, els Mossos continuen amb el tema de les codes telefònies, que veurem que és la pista que va pel bon camí. Per tant, els Mossos, una policia que s'acaba de desplegar feia molt poc, és, diguem, la que porta la investigació de millor manera. Perquè la Policia Nacional diu, vamos a ir por las calles, a patrullar i a veure si trobem algú. I els Mossos diuen, a veure, anem a mirar els telèfons. Vale, en aquestes codes telefòniques, no, aquest cop, escolten, com el Florín rep una trucada d'un home espanyol que primer de tot li diu Bichito. Aquest senyor s'identifica com David. Però en realitat aquest David no vol parlar amb el Florín, sinó vol parlar amb el Rubén. Perquè pregunta, bàsicament, pregunta al Rubén. Aquest Florín li diu que el Rubén no està i que el seu número de telèfon ara el fa servir ell, però que si vol ja l'avisarà perquè l'ha de veure més tard. Per tant, això ens fa creure que el Rubén tenia més d'un telèfon, que hi ha aquest telèfon que ara era posat al Florín, abans era seu, i que li havia donat. Però clar, aquí la pista és qui és aquest tal David, no? Veig un nou personatge dintre d'aquesta equació. Després de parlar... Per aquí diuen que Xavi, cases de barrets. Ok. Res d'alterne. Cases de barrets. Ah, perdó. Que siguem nostrats. Ah, perdó, perdó, perdó. Doncs això... Després de parlar amb el Florín, després de parlar, diguem, amb David, el Florín aquest truca en Rubén, i què passa? Que els Mossos tenien punxat el telèfon d'en Florín. Per tant, ja tenen el telèfon nou d'en Rubén. I, diguem que ja podem tirar una altra pista. Mentrestant, la Guàrdia Civil al País Valencià detecta que el Florín està intentant vendre un cotxe, però és un cotxe que diu que no és seu, sinó d'un tal Rubén, que és un home que no és el Rubén Brasil, que no és brasiler, sinó que és basc, però que es dedica a vendre cotxes robats al Brasil.
I després se sap per un informant, per un, bueno, més que un informant, per un propietari d'un d'una casa de barrets, que aquest tal Rubén ha treballat en prostíbuls i allà és on va conèixer el Felipe, perquè aquest era un client habitual d'un castellà Club Porquis. I aquí és on ve la referència a la gent que té més de 35 anys, que segurament ha vist una sèrie de pel·lícules, que abans de començar a parlar amb en Jacint, no sé si les heu vist o no, però ara mateix, des del metratge 1 fins al que acaba la pel·lícula, no supera... O sigui, cap frase de la pel·lícula supera cap... cap... O sigui, no supera res, diguem. O sigui, creva totes les lluites vermelles. Sí, totes les vermelles van apareixent. Sí, sí. Però tot, o sigui, des que comença la pel·lícula fins que acaba. Tot. Que són molt entretingudes, eh? Estan molt bé. Sí. Però sí que per les mentalitats actuals pot ser que li exploti alguna neurona. És que jo la vaig veure, jo recordo que Porky's la vaig veure fa relativament poc i dic, hòstia puta, és que no fa puta... O sigui, jo entenc que hi ha gent que rigués amb això. És més... Però American Pie fa gràcia actualment? És que és el que t'anava a dir. Tu mires a l'American Pie i no fa puta gràcia. No. Però quan la vas veure amb 14 anys, et parties. Bueno, quan tens 14 anys, sí, et fa gràcia tot. Però és que jo recordo d'anar al cine amb amigues, diguem, i també riure d'aquelles coses. Sí. Que ara dius, la puta, tio, però si estan aquí, està, això és una violació encoberta. No, perdona, Loca Academia de Policia me'l vaig tornar a veure perquè està tota també HBO Max. I vaig riure. Que ja, a veure, una cosa és que riguis i l'altra que estiguis a favor d'aquelles coses. Que no té res a veure una cosa amb l'altra. Clar, però l'escena de Porky's, de la professora de gimnàs i el micròfon, clar... A veure, clar, a veure, això... Fa gràcia. No fa puta gràcia. I com aquesta, 10.000 més. I aquesta és la més suau, potser, de totes. Saps? Però, bueno, la cosa és, aquest club es deia Porky's. I dius, a veure, bueno, que s'ha de dir que Porky's ve perquè el senyor aquell, no sé si és perquè es feia cara de porc, és un gordo escarós. I... tot fa pinta. No ens fiquem al meu físic dels, bueno, dels delinqüents. No, dic el de la peli, el de la peli. Ah, vale, em sembla que és el d'aquí. No, el d'aquí no ho sé, però el de la pel·li era un senyor supergordo allà amb... Bueno, molt, però molt... Escorda, t'estàs ficant amb els gordos? Què et passa? Però aquell vull dir que era gordo o escarós. Sí, no dic gordo, dic gordo o escarós. Ah, hi ha gordos no escarosos i gordos escarosos. Sí, clar. Sí. Tots els gordos són bonics, perquè l'important és el seu interior. Però el senyor de Porky's no, perquè era mala persona, a més. Per això apareix Porky's 2, Porky's 3, Porky's 4 i Porky's 5. Perquè van a per ell. Però bueno... En el Club Porky se descobreix aquest senyor, aquest Rubén, era un home que era basc, però el de Brasil venia per dues coses. Una, perquè segurament tenia trapitxeos a Brasil, i que perquè parlava el brasileny amb fluïdesa. Vale. Aquest propietari del Club Porky's, no, li dona a la policia el número de telèfon del Rubén. D'acord? I es descobreix que aquest Rubén parla amb una altra persona, amb un home que es diu David i amb un altre que es fa dir Ramon. Però seguir una estructura, diguem, piramidal. En Rubén és el jefe i en Ramon i en David acaten ordres. Bueno, això és el que diem la policia, va, els Mossos d'Esquadra fan aquest símil, no? O sigui, a partir de les codes telefòniques, Rubén és el líder d'un grup criminal i per sota seu tenen el Ramon, el David i a vegades el Florín. Però dic que aquí el Florín el farem fora ràpid, diguem, eh? Vale. I aquesta gent, diguem, que parlen d'una manera molt cuidadosa sempre. Mai diuen quan queden, mai diuen on queden, ni a l'hora que queden, sinó que sempre parlen amb referències. Anirem al bar aquell que vam quedar fa una setmana a la mateixa hora. I clar, era difícil detectar on volien quedar i què volien dir. Perquè sempre això, parlaven en eufemismes, i parlaven com en clau. D'acord? O sigui, hem de dir que gent que pren moltes precaucions. Prenen moltes precaucions fins que el Ramon, crec que és, rep una trucada d'una noia que es diu Esmeralda, que és de Vinaròs, que és la seva exparella, i l'únic que fa és insultar-lo. Per tant, la policia diu, tate, aquesta senyora ha trucat en aquest senyor per insultar-lo perquè ja no són parella. Doncs anem a parlar amb ella, perquè segurament no es portaran bé i voldrà rajar d'ella saco. I els Mossos... Diario de Patricia... Tal qual, fan un diari de Patricia a la policial. Òbviament, les policies van allà, parlen amb aquesta senyora, i aquesta senyora diu que el dia del crim, aquell dia del 2008, a la seva exparella va portar un calefactor pingüino, un anell, li va regalar un anell,
i va portar una jaqueta. Les tres coses coincidien amb les coses que s'havien robat, entre moltes altres, a la casa de Felipe. També es descobreix que aquest senyor està empadronat a la casa de la noia, el Ramon. Però qui estava també empadronat al costat d'aquesta casa? Un tal Rubén. Miren els antecedents penals i veuen que aquest Rubén havia estat detingut i que, per tant, tenia la seva fitxa policial i tenia una foto. I qui havia vist abans del crim en el Rubén a prop de la casa? Us en recordeu de la persona que es dedicava al manteniment del garatge, sí, que era John Mikula? Doncs el John Mikula era qui coneixia, Joan Mikula, era qui coneixia aquest tal Rubén, perquè és la persona que ell havia vist parlant amb la parella del Felipe, que era l'Estela, abans del crim. Li diuen a en Joan si era la mateixa persona, òbviament aquest l'identifica, i per tant ja saben qui és el principal sospitós, però clar, ara falta trobar-lo. Perquè aquest senyor, òbviament, ja no viu on vivia abans, al costat de casa del Ramon. Per tant, ja el tenen identificat, però que ara falta el més difícil, no?, que és trobar-lo. Però trobar-lo pot semblar molt complicat perquè, com hem dit, tenien els telèfons punxats, tenien els seus números, però mai revelaven la seva localització, perquè sempre parlàvem amb eufemismes, fins que aquí arriba l'empresa de telecomunicacions més grans de l'estat espanyol, que és Movistar. I de Sud-amèrica. I que no sigui dels Estats Units, també. Home, perquè ara amb el jo de O2... Cesolis, quina és l'empresa de comunicació més important als Estats Units? Ara ja, a l'època de la guerra, la independència... No, però Movistar, o un dels dos va comprar... O2, que és una empresa... O2 és americana, va comprar Movistar a O2, o O2 va comprar Movistar... Mira, per aquí m'has dit Hansi o AT&T, podria vèncer. Podria ser. Sí, perquè estan a tot arreu. Sí. O Vodafone, també. Que no són els caminadors de Star Wars, eh? No. No. Que es diuen igual. Però bueno, Movistar, allò que fan de trucar-te sempre per dir hola, llama Movistar, quin és, no sé què, una oferta... Dius, no, deixa'm en pau. Jo els hi faig una broma, que els hi dic, me truquen i diuen, hola, llamo de Movistar i tal, o de lo que sigui, per a una oferta i tal, i dic, hòstia, és que tiene un número d'esto, de dic, és que és un poco feo, saps, perquè trabajo en Vodafone. I llavors busco el nom del director de Vodafone, no sé què, i dic el seu nom. Jo soy tal direcció, sí. Si em truquen de Movistar, busco el nom del jefe de Movistar i dono el nom. Soy, jo què sé, Perico Pérez, director ejecutivo de ventas en no sé què de Movistar. Ah, perdone. que joder, si és que som molt parlats. I faig aquestes bromes. Jo és que començo a parlar en català. No, i jo no. I normalment m'acaben penjant. No, jo no, jo faig això. O directament els dic, no, és que el telèfon és d'empresa. O dic, no, jo soy el que limpia. Estàs llamant d'una empresa, soy el que limpia. I jo deixaré en pau. El que limpia no pinta res. Però bueno, aquest senyor no era el que limpiava perquè el telèfon era seu i li farà una oferta. Un Jordi que el dedic diu, jo els dic que em sembla molt raro que em truquin perquè els dec 2.000 euros inventat i es ratgen i pengen. Bé. Bueno, cadascú té els seus mètodes. Sí, hi ha tàctiques. Doncs bé, bàsicament aquí el Rubén, diguem que no va fer servir cap tàctica perquè va donar-ho tot. El van trucar, li van dir que l'oferien un telèfon d'alta gamma a canvi de, bueno, de... jo què sé, d'alguna tarifa diferent i tal. I aquest diu, al lloc on viu, el seu DNI, dona noms i cognoms, la seva adreça actual, amb el problema de que els Mossos ho estaven escoltant tot. Per tant, ja tenen, com es diu, el DNI i on viu. Per tant, ja poden muntar un dispositiu de seguiment i això és el que fan. Diguem que fan un dispositiu de 24 hores vigilant la casa i els moviments que aquest senyor fan, vale? Expliquen que és un home que sortia poc de casa, que només sortia per anar a comprar i poc més. Però un simple fet, com sortir a comprar, també el va delatar. Perquè durant el seguiment, els Mossos van poder veure aquest senyor, quan anava al súper, què comprava? Comprava packs de Coca-Cola Light. I què van trobar a casa del Felipe? Una Coca-Cola Light. I com deia Lil Dami, m'han enganxat al supermercat. Pues, una cola light és el que m'he comprat. Tal qual. Perquè
Això no acaba aquí, això de la Coca-Cola Light, es veu, això explica la Guàrdia Civil, va més enrere, la Policia Nacional, crec, va més enrere, perquè durant aquella època, un temps abans, a la zona s'havien produït una sèrie d'atracaments on sempre es trobaven al lloc de l'atracament una Coca-Cola Light. I, diguem que, tot i que miraven l'ADN, no tenien amb qui contrastar-lo, i a la persona que cometia aquests crims li deien el Coca-Colas. Tot, el Coca-Colas. Tot molt Policia Nacional. Si deixes... El Carajillo, el Solisombra, el Coca-Colas. Vale, com hem dit, no tenien aquí contrastar aquest ADN del Coca-Colas. Però clar, ara ja tenim que el Rubén compra Coca-Colas Lights, que en els atracaments anteriors s'havien trobat Coca-Colas Lights i que a casa del Felipe hi ha Coca-Colas Lights. Per tant, potser ja tenim algú en qui contrastar la Coca-Cola aquesta. No? Vale. I aquí fa, diguem que fa una mica de context històric. Recordem que està l'any 2008, bàsicament és per entendre quina és la situació, qui són aquesta mena d'atracadors. Vale? Recordem que estem a l'any 2008, que és el moment en què comença a esclatar la crisi immobiliària. Fins abans, no sé si tots ho recordeu, tots d'això més de 35 anys ho recordareu, que tots teníem amics que havien deixat d'estudiar molt ràpid i que s'havien dedicat al món de la construcció. I què passa? Que estaven forrats. Que durant una època van guanyar molts diners, treballaven molt, tenien moltes feines i també estaven guanyant molts diners. Per tenir gent que es comprava cotxes cars, es compraven cases molt xules, gent dient que amb 20 i pico anys es muntava una vida com de persona adinerada i de persona adulta, estable, adinerada. Mentre alguns altres es dedicaven a estudiar com idiotes i viure en pisos de lloguer amb gots de barraques, no? Però què passa? Que la bombolla immobiliària va, diguem que va esclatar, i tota aquesta gent que havia guanyat tants diners en el món de la construcció, doncs d'un dia per l'altre va veure que no tenia feina i que no tenia una manera de com fins ara de guanyar-se la vida. Alguns van optar per fer el que podien i seguir treballant amb altres feines, amb un ritme de vida molt més baix, havent les propietats, etc. I altres van optar per l'atracament i per dedicar-se a això, intentar mantenir el seu estatus, convertint-se... Entrepreneurs, Xavi. Sí, exacte, en criptobros de l'època. No? Doncs aquesta gent es va dedicar a guanyar-se la vida de manera, diguem... alternativa. Fosca. Sí, fosca. I aquest era el cas dels nostres protagonistes en el crim d'avui. Vale? Eren persones que no eren atracadors professionals, tot i que, segons expliquen en el cas, sí que... Per què és un atracador professional? Bueno, és el que expliquen... Que tens una titulació? Et diuen no... Bueno, era aquella gent que, per exemple, això s'explica també, en aquella època hi havia moltes bandes de l'est que venien, que era gent que era professional en el món, diguem, armat, que sabien... Hagi. Exacte. Que sabien com entrar a cases, com robar, com dur a terme la violència justa i necessària per cometre un crim, a vegades també es passava una mica, i marxar sense ser detectats. Però després hi havia gent, això, que, bueno, que es dedicaven al crim, els sortia un robatori bé, dos bé, i es pensaven que a tots els sortiria bé. I això era el cas dels nostres tres protagonistes d'avui. La gent que, tot i tenir molta cura en els seus actes, en algun moment la policia sabia que cometria un error, i en aquest cas, diguem que el Rubén en va cometre dos. Una, no ser cuidadors, donar la seva adreça per telèfon, i l'altra en deixar Coca-Cola sueltes per llocs on anava robant. A veure, tio, no et costa res ficar-te a la butxaca i marxar. Vale? Igual que tirar colilles al terra. Però bueno, això cadascú... Vale. Aquí ja tenim, diem, les primeres pistes per poder dur a terme les atencions. Se sap que el Rubén és el cap de la banda. Vale? Mm-hmm. I es descobreix que aquest atac a casa del Felipe segurament no era el primer, però que segurament tampoc era l'últim. Perquè, com deia, aquesta gent anava parlant en còdic i pel que podia sentir els Mossos, semblava que estiguessin preparant un altre robatori. Per tant, comencen les atencions. Primer de tot... Un segon. Sí. Aprofito per recordar, marqueu el cor que hi ha aquí sota, és completament gratis, podreu estar aquí xatrejant amb nosaltres, i després, si teniu Amazon Prime, us podeu subscriure gratuïtament marcant l'estrelleta. Recordeu que estic a una subscripció d'arribar a un número rodó, em faria il·lusió. O sigui que tu mateix, si tens Amazon Prime, sí, subscriu-te. Ojalà, si t'imagines tenir 5 subscriptors a l'hora. Doncs bé, comencen les atencions, els Mossos atenen el Florin i el Rubén i s'esperen a veure què passa amb el David i el Ramon.
I troben el Rubén. Aquest diu, bàsicament, aquest l'únic que fa és defensar-se i negar-ho tot. Diu que la nit dels crims sí que havia estat a casa del Felipe, però bàsicament perquè aquest l'havia convidat. Diu que eren amics, que de tant en quedaven i que, com que ell, el Rubén, era una persona que tenia contactes al Brasil i el Felipe volia fer negocis al Brasil, doncs, bueno, doncs que havien quedat per parlar de negocis. Per tant, nega haver comès cap assalt, però no nega haver estat amb ell. Per tant, diu, és normal que potser hi hagi proves meves, coses meves aquí, perquè jo he estat aquí. Vale. Parlen amb la parella del Rubén. Vale? Aquesta diu que el Rubén i el David van, van arribar, aquella nit, l'exparella, van arribar la nit dels fets a casa, de matinada, amb una tele molt gran, que van deixar allà. I en algun moment de la conversa, aquest va dir que havia matat a dues persones. Per tant, cada vegada la cosa es diu que se'ls fica més complicada. La policia, llavors, el que fa és detenir el Ramon, que realment no es deia Ramon, sinó que es deia Gabriel. Que, atenció, era un xaval que tenia, feia els 18 anys, 24 hores després que es cometés l'assassinat. Per tant, el dia dels fets, aquest noi tenia 17 anys. Per tant, era menor d'edat. Vale. Pots anar a un planeta màgic o pots anar, o pots anar a matar algú. Sí. Pues noi, aquest noi menor d'edat, diguem que es va anar en el crim. I també va tenir el David, que era la persona al que li troben les claus d'aquell famós Mercedes S400, que era el cotxe d'alta gamma que promocionaven en aquell famós anunci així de Better Call Saul. Doncs aquest noi li troben les claus. Vale. Tots detinguts, registren la casa del Rubén, troben la tele que hi havia a casa del Felipe. Ell diu que aquella tele li ha venut un tio pel carrer que no coneixia de res, però clar, això és molt estrany. A més, també troben una escopeta, un xalec antibales, una nota de premsa parlant del cas, que això no heu de fer mai tampoc, si no guardeu retalls fetichistes del crim que heu comès, i el més estrany és que troben els passaports del Felipe Barrio i dels seus fills. I ella alega que és perquè bueno, estaven preparant un viatge a Brasil i el Felipe li va dir que guardés els DNI, els passaports. Molt estrany tot. Però, sobretot, el que troben són llaunes de Coca-Cola Light. I a través de les llaunes de Coca-Cola Light i de l'ADN és quan poden identificar el famós Coca-Coles. I també troben una altra cosa que ja és determinant, i és que en el seu telèfon mòbil troben fotografies del famós Mercedes en un descampat. I quan la policia va fins a aquest descampat, que és un descampat d'un familiar del David, troben aquest Mercedes per allà llançat. Diguem, els Mossos fan una espècie de videoblog de youtuber. Mm. Si caminamos por este caminito, vamos hasta aquí, o vemos un cotxe negro. M'ha fet molta gràcia un moment blog de youtuber dels anys 2000. Això ho han de fer, això ho fan, no ho feien normalment, no? Però no ho van comentant. Normalment no ho comenten mentre es van gravant. Ah. I aquí anaven comentant. Sí. Vamos andando por el caminito. Per un, en real life, no? Like i suscríbete. És el que falta. Vale, doncs diguem que el Rubén continua negant els fets, diu que ell no ha fet res, que ell estava amb el seu col·lega Felipe i que li estava preparant un trepitjós a Brasil i que ell no s'ha pres. Però què passa? En David és el tio que li han trobat les claus del Mercedes. Per tant, és el moment que ho té pitjor. I què fa? Doncs ho explica tot. Diu que van anar a robar perquè ells creien que en teoria el Felipe tenia molts diners i com que el Rubén el coneixia, doncs tenia una manera fàcil d'entrar a la casa. Expliquen que el que van entrar amb el cotxe, el Rubén va començar a parlar amb el Felipe, van tenir-te a la casa, i ell i l'altra persona anaven amagats en el maletero del cotxe allà dins del maletero. Van sortir, van cometre l'assalt, van agredir els ocupants i van començar a buscar coses de valor perquè es pensaven això, que el Felipe tenia molts diners. Però aquest es veu que només portava, que també que són molts diners, eh? Només tenia 3.000 euros, que era tots els diners que tenia, que els portava a sobre. En un moment també es diu que el Felipe es va aconseguir alliberar perquè l'havien lligat i tal, i que en Rubén, diguem que el va agredir, en Felipe va agredir el Rubén amb un cendrer i que aquest el va acabar matant de ràbia, diguem, per l'agressió, clavant-li un ganivet. I aquí és, diguem, quan es comet el primer crim. Van agafar coses de valor, tot el que van trobar de valor, van agafar el cotxe i van marxar. Per tant, diem que en David va explicar com s'havien dut a terme els crims, per tant, ho havia explicat tot. Els dos majors d'edat, Rubén i David, van ser jutjats per assassinat amb traïdoria i acarnissament. I les proves, diguem, que van treure, es van treure principalment de la declaració de l'altre individu, en David,
dit, però també de dues borilles de cigarreta que s'havien trobat a la porta de la casa, que tenien l'ADN del Rubén, i la famosa llauna de Coca-Cola, que també tenia del seu ADN. Per tant, en Rubén i el David van ser condemnats, que per cert, en David també es va trobar el seu ADN, perquè a la cinta aquella amb la que havien lligat el Felipe hi havia ADN seu, van ser condemnats a 54 anys de presó, un, en Rubén, i 50 en David, i el menor d'edat, que era el Gabriel, va ser condemnat a 5 anys d'internament i 5 anys més de llibertat vigilada. I així s'acaba el cas. Un cas que ja us dic, a mi m'ha cridat molt l'atenció per recordar-me, algú deia Fargo, i sí, és un cas d'aquells, amb el gir del guió del mig, que podries prescindir-ne, perfectament, però sí. que està bé. Però és que hi ha molts detalls, els detalls aquest del concessionari a segona mà, estil americà, amb els anuncis... Això, 10 anys d'internament, perdó, jo he dit 5, són 10. També tenim el moment paella, Coca-Cola i Movistar... A mi em recorda Better Call Saul. També, també. És Better Call Saul, el tio va ficar anuncis en bancs. També tenim... Què volia dir? Ja m'he perdut, estava amb la meva idea aquí volejant. En definitiva, és un cas molt costumista, que és molt de Terres de l'Ebre, però alhora et recorda molt a les pel·lícules americanes en el seu conjunt. És molt norantes, exacte, també, és molt norantes, i tot plegat és un cas molt simple, perquè és molt simple, però alhora molt enrevessat per la mà de secundaris que apareixen. Més que Torrente, aquí diuen Torrente, total. Jo més que Torrente ho veig com Comanxeria. No sé si he vist la pel·lícula Comanxeria, sí. Però a mi em dóna la sensació aquell ambient. O sigui, sí. Cotxes bruts, o sigui, cotxes presos bruts de sorra, cotxes vells, bruts de sorra, carreteres així secundàries, molta pols, molt de descampat, moltes cares aïllades, i això, molts bars, diguem així, dubtosos, de dubtosa reputació. Delinqüents no gaire versats. Exacte. Clar, un delinqüent que sí que està molt versat. Això és que és com en Xeria, tal qual. Un delinqüent que sí que és, diguem, no professional, però que sí que s'ho ven molt en sèrio. Altres que no tant. I la policia que els va perseguint, totes les dades perseguint, però no ho troben, no, o sigui, els tenen, però no els tenen. Policies fent-se passar per sicaris. Sí. És que té tots els elements que semblen més d'una ficció... que no pas un cas habitual de, no sé com dir-ho, de home mata la dona o casos més corrents que veiem normalment. Mm-hmm. No. Per exemple, ho podem contraposar amb el cas anterior, el de Girona-Madrid, que també, tot i que podia semblar costumista, no, perquè era el món de la nit... un tio molt llampat. Aquí no som psico-killers, som gent no, que... gent normal. Intenta tragar per guanyar-se la vida, no és el millor camí, no el recomanem, no. Però intenta guanyar-se la vida com poden o com creuen que en saben. I no surt bé, no surt bé. Tampoc és molt enrevessat tot plegat, però és això, és un mosaic amb tantes peces i cada personatge amb la seva personalitat, el seu transfons, perquè tot i que passem pel damunt, descobrim el passat de molts dels personatges que hi apareixen, li dona un no sé què que a mi m'agrada molt perquè és això, descobrir el tio que porta l'empresa de publicitat que li fa els vídeos, que també són person, o sigui, tots són persons aquí, i tot plegat li dona aquesta idea de capítol especial que jo us dic, per mi, dels millors capítols de crims. Hi ha gent que discutia, es mereix dos capítols. Sí, per fer-te una idea general, perquè la trama sí que és molt simple, ho pots resumir en un parell de frases, però l'ambient, com el retraten, el treball de direcció m'agrada molt en aquest capítol, té molts petits detalls que el fa un capítol especial per mi. No, sí, és... està molt ben explicat i és això, li dona la gràcia que potser, gràcia entre cometes, que el cas tampoc és més, però això són personatges molt pintorescos tots, i gent això que no són criminals perquè siguin mala gent, sinó són gent que es veu abocada al crim perquè no troben una altra sortida per poder tirar endavant, i per això es dediquen a cometre crims. També és això, gent que ja està ficada en ambients sòrdids, com és el món de la prostitució, el món de la nit, el món dels bars
de carreteres, per tant, ho veuen com la sortida més fàcil, perquè és el que veuen a diari en la seva, diguem, la seva, en el seu dia a dia. A més, que és molt de pel·lícula, aquest senyor més gran, que és el que té una mica de seny, que parla amb un to així más pausado, i dice, hombre, campeón, ¿a qué hora quedamos para cenar? Dile que si no viene, quizá ya no lo invito más. I els altres que són més destralers. Sí, igual, igual. Un senyor que és un fantasma, que va amb els feixos de bitllets a la mà. Tot plegat és que és més d'una ficció que d'un cas real. I sembla estrany que la realitat superi o iguali la ficció que estem acostumats. Perquè si jo veuríem una pel·lícula d'Antena 3 i pensaríem, és entretingut, però no és real. Però sí, va passar aquí, vale, que el sud de Catalunya és el que és, però va passar molt allà maco. I molt maco. Però això passa, encara que em sembli de pel·lícula, també bueno, quins... Digues, són les zones frontereres, el sud és frontera. Bueno, però després frontera. Ens trobem el que ha passat a Barcelona aquesta setmana. De... Ja. Un cadàver esquarterat dins una maleta, que això ja ho vam veure a l'hora fosca. Però, no sé, ja us dic, a mi m'agrada molt. I el capítol anterior de Barcelona... A Girona, Madrid, també em va semblar molt interessant, sobretot pel testimoni de la filla. Això, sí, és un altre rotllo, diguem. És molt diferent, és un tio que està absolutament volat i que, a més, teníem la relació aquesta que no se'ns va acabar d'aclarir dels dos companys de matança. Veritat. Que va quedar una mica tot a l'aire a través d'aquell tatuatge que va despertar sospites. Sí, eren més que amigos. Sembla. Bueno, jo crec que era això, i algú va dir en el xat, era una mica Brito i Picatoste, no? Que un potser volia tenir una relació més íntima amb l'altre. Sí. Que és el que passava realment amb Brito i Picatoste. Sí, que sí, no, sí. No es diu directament, es diu implícitament, que un l'admirava massa. Sí. No et mireu a la gent. No et mireu a ningú. Surt malament, sempre. Sí. Home, en Xavi i a mi podeu. L'Arnau Tordera també. L'Arnau Tordera sí. És un tio com Déu mana. Però nosaltres no. Hi ha una frase molt xula. Jo sóc molt mitòman, però no m'agrada conèixer la gent que m'agrada. O sigui, jo la gent així que... Jo sóc mitòman, no? Però els meus mites jo no els vull conèixer. I això és una frase molt bona de no sé qui va dir... Diu, no quiero conocer a la gente que admiro porque seguramente dejaría d'admirar-la. I és veritat, perquè quan coneixes algú en profunditat veus que és una persona normal i que segurament és un profund subnormal a dies, com tothom. Per tant, millor no conèixer-los. No ens conegueu i penseu que som gent divertida. Però si ens voleu conèixer, recordeu que aquest diumenge a les 11 del matí a Barcelona, a banda del Palau Robert, Paco Fiestas i Jacint Casademont estaran allà i farem una ruta per l'expo aquesta de Crims completament gratis. I si es dona el cas, quan acabem anem a fer la cervesa o alguna cosa. I si no podem entrar perquè hi ha molta cua, anirem a fer la cervesa. Veniu al Ceba Negra, que hi haurà bar. Hi ha el Ceba Negra, aquest any hi haurà bar. Que també vull veure la reacció de si hi ha molta cua allà a l'expo, l'arribada amb Paco Fiestas pot ser espectacular. Clar, perquè en aquesta expo també parlen del seu cas, diguem, en el cas on ell estava, on ell partícip. No ho sé, però et dic una cosa, Xavi, la setmana que ve que no hi ha enigmes pendents, bueno, no hi ha crims, què farà enigmes pendents? Doncs pues no ho sé. Clar, perquè l'altre ja és com així com Nadal, no? Sí. L'altre ja és 19. Ai, jo faria el 22, treballes tu? El 22, segurament, sí. Ai, perquè jo faria això de la loteria, saps? Pues pel matí, no? Sí, sí, per això t'ho he dit. Jo entro a les 2:30, si ja ha acabat. Ai, molaria, eh? Pregunta'm per aquí què és el Ceba Negra. Rodeguel. A veure, Rodeguel, despedido. Xavi Gurro. No, despedida. Jo i en Franxo Llopis, el jefe de la llibreria Bookman, un cop a l'any celebrem un festival dedicat al true crime, a la crònica negra. Cada any, o sigui, és el segon, eh? O sigui, segon any. Una vegada. Ho fem una vegada a Figueres. A Figueres, aquest any ho farem a la Cate, que és un local molt gran que hi ha, i portem a gent que apareix a crims i que es dedica a la crònica negra, no només a crims. L'any passat vam tenir Carles Porta, Anna Ponsí,
Clara Tisker, de Criminopatia, Toni Muñoz, qui més vam tenir? En Bruno Pérez, la Tura ja l'he dit, em sembla, en Bardalet, o sigui, tota la gent més important del mundillo passen per allà, fan xerrades, ponències, tertúlies, fem podcast en directe del món del true crime. Va venir la nit més fosca l'any passat, aquest any vindrà més gent, i aquest any fem la segona edició, hi haurà... Això no sé si ho puc dir ja. Sí, no sé. Bar, hi haurà bar. Segurament hi haurà una exposició. Vale. Hi haurà bar. Hi haurà bar. Posició, quadres. Te digo cada dia en moltes posicions. Hi haurà bar. I és tot completament gratuït, són 3-4 dies i la veritat és que està força bé. Ja l'any passat molta gent que està aquí al chat va venir. Crec que en van sortir contents. Pots visitar cebanegra.com i és una manera de, si t'agrada el true crime, de veure aquesta gent parlant en directe, li pots fer preguntes, després pots fer fotos amb ells i està molt xulo, la veritat, o sigui I que... és una cosa que és seriosa, rigorosa, però diguem que Sí. és un to així lúdic. O sigui, no us penseu que és una ponència No. superintensa del crim, que no es canvia la societat. No, o sigui, és una cosa amb gent professional, però que ho expliquen amb un to, diguem, per tots els públics i que sigui entrenador i sobretot que sigui entretingut. Per tant, no us pareu una xapa d'una hora d'un tio que es dedica a investigar perfils. No. El tio segurament sí que es dedicarà a entrevistar perfils del que sigui, però ho explicarà de manera distesa i manera entretinguda. Per tant, aneu-vos a passar-ho bé i també a riure una mica dintre del que cap. Perquè, a Qui més, ho els... paga això? Pregunten. Això ho fem amb l'Ajuntament. Sí, això ho subvenciona... Sí. Nosaltres ho fem gratis perquè com que l'Ajuntament fica els calés i amb el pressupost que tenim podem arribar-ho a fer, doncs ho fem a través d'això. No, jo no he dit barra lliure, eh? Jo he dit que hi ha bar. Sí, a veure, tampoc ens enfonseu. No, però jo us dic, si realment us agrada el true crime i tal, doncs paga la pena. Paga la pena i ja us dic que aquest any vindran noms molt potents. És el primer cap de setmana de març, del 2 al 5 de març. A banda de totes les activitats que hi ha activitats paral·leles. I ja us dic, no sé. Ja us dic que hi ha gent que ve de tota Catalunya expressament per venir aquests dies allà perquè és matí, tarda, nit, ple d'activitats. Sí, home, Gratis. mateix. I amb els noms més potents que hi ha al moment. O sigui que... Vosaltres mateixos. Sí, jo crec que s'ha entretingut. Aquest any m'ho agrada molt. Sí, intentarem. Sí, sí, Intentarem. sí. Ho estem treballant perquè moli. A més que portem coses diferents aquest any. El que Sí. ja va funcionar ho tenim, o sigui, el concepte tertúlia, ponència i tal, però portem formats nous. Els convidats que venen nous són molt potents, perquè us sonaran moltíssim. I ja us dic, i és que hi ha no només convidats a Catalunya, sinó de més enllà de Catalunya. Qui ha de tenir una activitat per ser paral·lela? Que estigui relacionada amb el true crime, Exacte. Però que no es faci dintre del festival. que no sigui dins la seu del festival, i que pot tenir alguna derivació, o sigui... Per exemple, l'any passat hi havia un escape room. Hi ha una Exacte. empresa d'escape rooms de Figueres que va fer, em sembla que eren descomptes a la gent que venia dient oh, que jo vinc al Ceba Negra, doncs li feien, jo què sé, no sé si és veritat, un 10 o un 15% de descompte o els hi feien, jo què sé, de cada 3 jugadors un gratis. I era això, una activitat paral·lela era aquesta. També l'Associació de Comerciants de Figueres va ficar una sèrie de... Em sembla que eren d'empremtes en els seus aparadors i anaves allà i si escanejaves el codi i no sé quina història, tenies un descompte a les botigues i feien un concurs, un sorteig de tal cosa. Coses així. La gràcia és una cosa que es fa en un lloc tancat, però el que volem és que surti d'aquell lloc i fer participar tota la ciutat i a diferents, jo sé, una botiga de mòbils, per exemple, no té cap relació amb nosaltres, però sí que es pugui aprofitar del que estem fent un festival per donar-se a conèixer, doncs, fer això, fer una promoció o fent qualsevol cosa. O, per exemple, hi ha una associació aquí a Figueres que es diu També. Taverna Librària, que es dediquen a adoptar llibres que la gent ja no vol, després els revenen i tots els calés aquests els destinen a obres benèfiques, a fer cursos per gent, i de més, li ajudem a organitzar una xerrada, que la gent pugui anar-hi. O sigui,
les activitats paral·leles són que no ve un conegut a fer una ponència o una entrevista, o sinó que són altres coses que estan relacionades amb el Ceba Negre, però que no estan dins el programa oficial. Exacte. Que cada any veig que tindrem més coses d'aquestes. Bueno, perquè mola. a la gent li mola i volen participar. I... Quina llibreria no coneixies? La Taverna Librària. Ah, bueno, no és una llibreria, no? És un... És un centre cívic del barri de l'Eixample d'aquí Figueres. El que passa és que un grup de veïnes han decidit muntar això, d'acollir llibres i després vendre'ls a un preu quasi simbòlic, però tots aquests calés se cerquen anat a obres concretes que sempre et diuen quants calés tenen i a on te van. Han anat a l'hospital, han anat als fons d'aliments per ajudar a la gent sense recursos. Hi ha retransmissió la nit més fosca. Les xerrades, algunes s'emeten en directe per streaming, algunes no. Quasi totes s'emeten, però bueno, que hi ha alguna cosa que no podem arribar. Penseu que tenim un més fosca, pressupost molt un limitat. Clar, i si no paguen més, no anem. Bueno, anem, però no sortim a la tele. A mi no m'agrada. Total, que és una cosa que fem amb molt d'amor, que ens ho passem molt bé, també ens estressem moltíssim, però val la pena perquè, ja us dic, l'any passat, en molt poquets dies, van passar més de 800 persones, només en els actes centrals, sense comptar activitats paral·leles, i va ser un èxit que en Xavi no esperava que passés. Jo pensava que no vendria ningú. Jo esperava tenir èxit, però no tant d'èxit. I dic, el dia que les porta, com a molt, venen 200 persones, els altres dies no hi ha ningú. I no, van així. Vam haver d'habilitar una sala contigua amb la projecció en directe del que es feia a la sala principal. I, no sé, és un projecte, ja us dic, que li fotem moltes hores, moltes ganes, i que amb el pressupost que tenim ens hem de trencar les banyes per quadrar-ho tot. Sí, i... perquè a més... S'ha de dir que volem que tothom que vingui al festival a col·laborar o a fer xerrades cobri alguna cosa. Sí. O sigui, no podem pagar un sou, però sí que intentem que tothom que col·labora cobri per la col·laboració i la gent que ve a fer les xerrades cobri o ja sigui el transport o ja sigui el fet de preparar-se la xerrada i venir a fer-la. Per tant, intentem això, pagar a tothom ja sigui el que puguem. I a vegades són preus més simbòlics que una altra cosa. Sí. Però bueno, com a mínim no fem que... O sigui, no volem que ningú vingui així de gratis i perdem diners. Com a mínim que es quedin iguals. Exacte. Tant jo com en Xavi i com en Franxo hem participat a moltes coses. Sabem que qualsevol participació s'ha de valorar, ja no només donant les gràcies, sinó que has de tenir un detall cap a aquestes persones que inverteixen el seu temps en cosetes així. I per això volem tenir sempre un detall amb tota la gent que ens ajuda. I això d'en Cesolis, no entenc, és ironia? És ironia, completament. Ah, perquè... Catalunya Ràdio sí que ens va treure, no? Sí, Catalunya Ràdio sí es va treure. La Tele3 no. Però bueno. Doncs res, ja sabeu, i recordeu que ho anem dient, però mai se sap si pot sonar la campana. Si coneixeu una empresa que més o menys funcioni i que vulgui ser patrocinadora del Ceba Negre, benvinguda és. O sigui, necessitem gent que fiqui una mica de calés per poder portar algun convidat més o acabar de fer alguna coseta més que tenim en ment, que de moment el pressupost no arriba. Però aquest any hi haurà mascota. Navalla no. Mascota sí. Veurem. Commemorativa si portem 2 anys. No. Hi haurà mascota. Aquest any tindrem mascota. Ja us dic, si coneixeu alguna empresa, no cal que ens dieu noms a l'atzar d'empreses, sinó una empresa que coneixeu, li comenteu, tu i aquesta gent que fan una cosa bastant xula, que li farem publicitat i de la bona. Senyors, és tot. La setmana que ve, enigmes pendents, i serà el dilluns, sí? Però... Ho afirmes? Ho afirmo. Ah. Perquè tinc una cosa entre mans, que en Xavi encara no li explica perquè no he tingut temps, que necessitarem en directe la vostra participació. I us molarà molt fort. Jo no sé res. No, ell no sap res, eh? Perquè ho he estat mirant aquests dies i ja està. Ja ho veureu, ja ho veureu. En sèrio, necessitarem gent al xat activa perquè nosaltres sols no podrem fer-ho. Si no hi ha més gent, no ho aconseguirem.
Ens veiem diumenge, ens veiem dissabte a les 10 del matí a la Mercè de Girona, diumenge a les 11 a Palau Robert, i la resta de la setmana escolteu La nit més fosca a iVoox i a Spotify i Apple Podcast. Apple Podcast. Apa, porteu-vos bé. Adéu. Adéu.